Al districte de Sarrià-Sant Gervasi hi ha un gran nombre de cors, no? I es decideix fer una activitat que visibilitzi tota aquesta feina d'assajos que fan setmanals i tot plegat i quedi visible en un cicle, un cop l'any, no? Aquest cicle és aquesta primavera coral. Fa 11 anys que es va iniciar amb 12 cors i 3 dies de concerts. Ara els dies s'han doblat i ja compten amb 23 corals. És una manera de conèixer altre repertori i veure com treballa també altres formacions de cor, quin estil de música fan, per no, després també sabem quin cor vols fer intercanvi i tal. Ens intentem superar i després que hi ha molt bona relació, ens reunim de tant en tant per preparar els aconteixements. Un espai de trobada per als aficionats al cant coral del districte, que engloba tant estils clàssics com moderns. No n'hi ha gaires de cors joves, gairebé la gran majoria són cors d'adults i amb una mitja edat bastant alta. I, bueno, i per això també nosaltres volem aportar aquest gra de sorra, no? de que la gent jove també s'hi pot implicar en fer música coral. Movem a molta gent dels cors, però també a molta gent de públic, no? Comença a tenir nom ja, la gent sap que això es fa aquí i de fet ho esperen, eh? És passar la Setmana Santa i ja ens comencen a trucar. Quan comenceu la primavera coral? Quan és? Quan toca? Tal? La primavera coral s'ha convertit en una part essencial de la programació del Centre Cívic Pere Pruna, de gran utilitat per a les corals.